Obrim els esports amb la donació de material esportiu que ha fet l'Espanyol al Departament de Justícia de la Generalitat. Un material que es destinarà al centre penitenciari de Lledoners. Bàsicament han estat màquines de gimnàs que el club ja no fa servir, però que encara estan en condicions. 7 màquines de gimnàs. Aquest ha estat el material esportiu que l'Espanyol, de manera solidària, ha entregat al Departament de Justícia de la Generalitat de Catalunya. Una iniciativa que no és el primer cop que el Club Blanquiblau du a terme i que les institucions penitenciàries reben amb els braços oberts. L'activitat física i l'esport és una eina de gran magnitud per treballar la reinserció. És una eina molt poderosa en aquest sentit, no? Treballem hàbits de vida saludables, treballem valors com la corresponsabilitat, la responsabilitat. Abans de l'entrega, els directius de l'Espanyol han mostrat el gimnàs de la ciutat esportiva de Nijarque al secretari de Mesures Penals, Amant Calderó, i alguns dels presos del centre que hi han estat presents i que ara podran utilitzar aquestes màquines. Tu has de retornar a la societat allò que la societat et dona. L'Espanyol rep de la societat moltes coses, per tant, ha de fer gestos per retornar a la societat. Si no, aquesta societat no serà més justa, més igualitària. Els mateixos reclusos han estat els encarregats de pujar totes les màquines al camió, un material que de ben segur no tardarà a ser aprofitat al centre penitenciari de Lledoners.